Bé, avui parlaré de la Maria Antònia Salvà i la Rosa Leveroni. Que són dos personatges ben complexos i alhora que mostren molt bé unes determinades situacions de la dona en una determinada època. I que són dues grans poetesses de la solitud. Amb la qual cosa avui la sessió no s'assemblarà gaire a les prèvies. O sigui, avui no sé si riurem tant com les altres sessions, però tot és començar. És igual. Però bé, començaré per la Maria Antònia Salvà, per una qüestió d'edat. La Maria Antònia Salvà és de finals del 19, 1876. Maria Antònia Salvà és una poetessa que neix en una família de terratinents mallorquins, terratinents, però d'aquells de generacions, és a dir, els Salvà tenien uns terrenys a prop de... tenen una terra que es diu Sallà Passa, o Sallà Passa, és a dir, hi ha dues versions, però que ella sempre ho escriu Sallà Passa, no? Allà Passa, com tot junt, Allà Passa, que és preciós com a nom, que és a prop de Llucmajor, una mica anant cap a la costa, entre... De fet, eren moltes terres els que tenien, i ja són d'uns Salvà des del llibre del repartiment de Jaume I. O sigui, és d'una família amb terres de tota la vida, una senyora de casa bona, per dir-ho així. De Gràcia Bona. Sí, exacte. Sí, sí, aquest a més és de total. I una nena doncs, que es va criar a casa amb les seves institutrius, tal, i després va anar a Palma, aprendre idiomes, va... O sigui, una instrucció molt ben portada per l'època que era. I una dona que va ser ultraculta des de bon principi, diguéssim, no? Se la va fer saber llengües europees, el francès, l'italià i fins i tot el provençal. Però el provençal se'l va treure a ella una mica de la butxaca, perquè sabent les altres va anar... diguéssim, acabant d'aprendre el provençal, que és curiós això també. Segons ell explica les seves memòries, el moment culminant de la seva infantesa va ser quan el seu pare va arribar a casa amb un llibre que es titulava Canigó, i que ella no sabia què carai era això del Canigó, li sonava cosa màgica, després va descobrir que era una muntanya i ja... Bueno, però... I que era una novetat que acabava de sortir d'un senyor de Barcelona que es deia Cim Verdaguer, i aquell poema la va fascinar tant que la llegia amb el seu pare, de petita, i se'l va prendre de memòria, tot sencer, el Canigó. I a més, fins al punt que ella i son pare eren tan fans del Canigó que tenien jocs de comunicació totalment íntim entre ells, que eren amb el Canigó, amb tots fragments del Canigó. No? Es deien coses que ningú més entenia perquè eren fragments del Canigó, que ells ja sabien què volien dir, no sé què, no? I, és a dir, diguéssim, va incorporar la poesia de Verdaguer tant a la seva infantesa que o sigui, estava impregnada fins a la soca de Verdaguer. I això ja diu molt, ja fa molt. A més, va resultar que, clar, quan ella va anar a Palma i a obrir-se una mica més, perquè ja no està a casa tancadeta amb les institutrius, van superar el gran moment de la Renaixença, Costa i Llobera i companyia, aquests la van agafar com la noia que pintava bé, que seria una gran poetessa, i ho va ser, bàsicament. Però, és a dir, la van agafar amb tant carinyo que fins i tot en Costa i Llobera, quan se'n van a fer els seus viatges a l'Orient, es van dur a la Maria Antònia Salvà, i és a dir, ella va anar a veure Terra Santa, Roma, Egipte i tot això, Síria, tot amb en Costa i Llobera. Fent d'allà de fet, hi ha un llibre preciós, que és un llibre de viatges, del seu viatge a Orient, que no va sortir fins a finals del segle XX, en realitat, però que és com una mena dels primers llibres de viatges de dones que hi ha. Perquè, però feines les britàniques, aquella època escrivien això, diguéssim. Llavors, per tant, l'estil de la Maria Antònia Salvà veu, bàsicament, primer de Verdaguer, després... comença a florir amb el que era l'escola mallorquina de la Renaixença més crescuda, però quan explosiona i surten fora
és quan arriben els poetes de la quinta següent, diguéssim. Els que havien nascut, si ell era del 76, cap al 80 llargs o 90. I amb qui es fa molt és amb en Miquel Ferrà, que en parlarem d'aquí 4 sessions o 3, no sé quantes. I amb un altre que es diu Josep Carné, que suposo que us sonarà, el príncep dels poetes, que amb qui era, es van fer superamics, i en Carné li tenia veneració. És a dir, a poca gent pot dir que el príncep dels poetes li ha fet la selecció i la tria de la seva obra. I Maria Antònia Salvà, l'antologia poètica que li van publicar just abans de morir-se, la va fer Josep Carné amb una tria i un pròleg fets expressament per ell i amb tot el d'això. Diuen les males llengües que Carné és que estava enamorat d'ella. Una noia una mica més gran que ell, no? Devia tenir 8, 9 anys més que ell, escrivia de puta mare, no? I era com, oh, és una cosa que... és curiosa. Però ella mai no va tenir cap parella que se li conegui, i va fer una cosa molt curiosa, que és tancar-se, un cop ja havia recorregut món i tal, tancar-se a les seves possessions i llegir i escriure i traduir. Traduir molt. Va traduir quasi tot Pascoli, va traduir Mistral, és a dir, allò que us deia, que sabia com ha après el provençal tant per ella mateixa, però el va aprendre molt bé. De fet, va traduir Les Illes d'Or i el Mireia de Mistral, el famós poema Mireia, que després un Gounod el va fer òpera i tot això. Però la versió seva del poema de Mistral és tan bona que, fixeu-vos, com l'edició diu Mireia Maria Antònia Salvà. I fins que no entres a la pàgina de dins, que diu Maria Antònia Salvà, Mireia, poema provençal de Frederic Mistral. Era tan bona la versió que van dir, passem tu, que sigui un premi Nobel. És a dir, és un poema d'un premi Nobel, però a la portada surt el nom de la traductora. És deliciós. No em direu que no. Sí. És una de les coses gracioses de la vida. De fet, m'ha fet gràcia perquè avui el Xavi i la Laia han posat, l'han citat, dient, del poema Mireia del Maria Antònia Salvà, dic, home, però sí. De fet, era una esplèndida traductora, o sigui, va traduir de l'italià, del provençal, del francès, de fet, de l'italià va traduir el Manzoni, els I promessi sposi. Que en aquella edició verda que hi ha de la Molo, sabeu aquella col·lecció de la Caixa i 62? Millors obres de la literatura universal. Exacte. Doncs aquella traducció és de la Maria Antònia Salvà, és una meravella. També va traduir Francis James i altres coses. I va traduir Santa Teresa de Jesús al català, que és una cosa molt curiosa, també. I digna de llegir, perquè a més les seves traduccions són... és tot una... Però fixeu-vos això, és a dir, una dona que es va tancar a casa seva, no? I llavors la seva poesia, la seva pròpia poesia, és curiosament una cosa simplíssima, molt pulcra, molt que sembla parla d'ocellets i de pagesos i de les coses que trobava a Sallà Passa, no? I és molt curiós. Perquè fins que a vegades no t'ho llegeixes dues vegades, no veus que era d'una ironia tan fina, però tan sumament fina, que a vegades ni es nota. És a dir, ho portava tot... Clar, per això li agradava Carné. Carné era de la ironia fina, però aquesta dona l'afinava tant que s'havia passat, no? Llavors us en llegiré una tria de la tria. El que és curiós és que Maria Antònia Salvà, evidentment, ara ja és reconeguda com un clàssic vivent, però en el seu moment, com que parlava d'això, de margarides i coses així, era com que, bueno, saps, una poetessa. I jo crec que una miqueta, precisament, jugava a fer això expressament. És a dir, que deia, val, doncs nosaltres ens quedarem fent veure que som poetesses, saps, allò, i de segona, i per tant, no, com que... Vull dir, que era contemporània del Víctor Català, que fins i tot firmava amb nom d'home, no? Però perquè veieu l'estil aquest, no? Margarides. Ja el sol aguaita per l'ample cel, ros com la bresca, de gota mel damunt les planes totes florides. S'embadaleixen les margarides i alçant la testa
veuen claror que les anima d'un tremolor. I en les diades de sol ardent, quan el cel brilla més resplendent, sembla que llencin crits d'alegria. Les margarides són flors del dia. Blanques i rosses com és la llum, tenen el riure per tot perfum. Tenen un riure d'ulls deixondits. Més condormides les fosques nits, més desvetllades les nits de lluna, viuen de somnis i és cada una la confidenta d'un amoret que dins ses fulles guarda un secret. Ai, flor, si et cullen uns tendres dits, no et valdran riures ni camps florits, ni el sol que et guaita de l'alta cima. I ja m'estima, ja no m'estima, cauran tes fulles, mesquina flor, cauran tes fulles, com cau el plor. És d'una delicadesa extrema. És a dir, aconsegueix una cosa que és que sembla que sigui... Tornem a una paraula que a vegades faig servir, allò que és estar al punt aquell en què no és nyonyo, però quasi, saps? És que és allò que dius... Però és que aconsegueix no ser-ho. És a dir, és el que és fascinant d'aquesta dona, és que està sempre allò... Ai... Fregant el pal. Posta en el cim. És que a més, sempre agafa com aquests temes, és a dir, defuig completament el fer-se la cosmopolita o la interessant, o agafar temes així... Com l'altre dia veiem el Miquel del Sants Oliver, que parlava a París, no? I feia aquelles coses com... Tachan, tachan, no? Com uns poemes tots grandiloquents i amb paraulasses i tal. Maria Antònia se'l va just tot el contrari. És com... I això ho notarem també amb l'Ale Verònica, encara es passa més. És a dir, és poesia de la ultracontenció. I llavors és acaba sent molt delicada, però a vegades no crida l'atenció. És a dir, pot arribar com a passar desapercebut, depèn de com. Sobretot amb la Verona hi passa. Però jo crec que pretenia passar desapercebut, també és una altra qüestió. Posta en el cim. L'hivern domina i el dia és breu, i són les serres blanques de neu. La neu blanqueja damunt l'atzur, alta i callada, d'un somni pur. La neu tremola d'íntim consol. La neu, tan freda, somia el sol. I el sol les guarda, ja moridor, amb una ullada tota dolçor. I la neu, blanca de sentiment, torna vermella de sol ponent. Regna un silenci sense respir. Alt, inefable, com un sospir. La neu apaga sa vermellor. A la mar fonda ja el sol se'n baixa i dins la calma de l'hora baixa es fon el rastre d'aquell amor. És ben bé, no? Dius una cosa. Que algú que escrivia així com per no enamorar-se'n, no? Del camí. A l'eixida del vilatge anguileja el vell camí, blanquinós de polseguera com una faixa de lli. Dels romaguers de sa vora, que el bat del sol revellí... Ai, perdó. Sí, dels romaguers de sa vora, que el bat del sol revellí, dels romaguers de sa vora, penja sovint qual cabrí, dels carros de garbejada que hi passen cada matí. Dins la blanca polseguera, oh, quin joiell que hi trobi! Dins la blanca polseguera del giravolt del molí. Què és l'or de l'argenteria, ni la perla ni el rubí, comparats amb la petjada d'aquell ouet infantí? Mai per mai petjar l'Arcàdia un peu tan lleuger i fi com aquell, qui en sa nuesa semblava quasi diví. Només de veure sa traça, tot el meu cor s'avellí, si era d'àngel o donzella, no us ho sabria ben dir. Jo seguia aquella petja, flor de nard i gessamí. Jo seguia aquella petja, que de sobte s'esveí.
potser el vent l'ha robada, gelós, dins un terbolí. Vella amor inconeguda, que Déu vos do bon camí. Ben bé, no explica res en realitat, no? Pel camí es troba una petjada i la petjada ja està, i desapareix, no? Pues ja està. I sí, trobo com a argument de poema és deliciós. També hi ha una cosa molt curiosa que passa amb el Salvà i després amb el Barà, i també veureu que hi és, que és que veuen molt d'un cert to popular. És a dir, la Maria Antònia Salvà, una part de la poesia que havia mamat, a part de la part així més culta, diguéssim, era els glosadors mallorquins. És a dir, a casa seva passaven pel camí de baix i no sé què, gent que parlaven en vers. I llavors té totes unes seccions de la seva poètica que són bàsicament codolades d'aquestes de ptacíl·labs, no? Que funcionen molt bé. A més, els fa amb un... Aquest, per exemple, és un exemple perfecte de... A part, té un final que és d'aquelles sentències dels millors poemes en català. Es titula L'estiu. La vella a l'ombra ja fila. Som a l'estiu. Quin alè. Correu nins per fora vila, que ara és temps de viure a plaer. Ni plecs, ni cartells, ni escola, ni sentir més cantussol que l'amiga corriola que gisca de sol a sol. És el temps de les rondalles a baix dels parrals novells, el de les gàbies de falles en què suren els ocells. El temps de caçar a abeurada a la vora de l'aujub i de jugar de vetllada per damunt les posts del cup. Lluneta del pagès, ja estic dins ca teva i tu no em dius res. Per l'ombra de la cisterna es belluga un llumet viu. És la primera lluverna, llumeneret de l'estiu. Damunt les amples voreres del brocal colrat pel sol, les verdes aufavegueres creixen dins el cossiol. I en pujar la gerra plena, tremolant de set cada ull, sent degotar la cadena i el cap de cor de remull. L'esperit que pel món tresca també en torna assedegat, més no cerca l'aigua fresca del poalet estanyat. Cerca un glob de poesia, encantament que no es veu, com l'eco que repetia al fons de l'aigua m'aveu. Conhort que en les penes mudes del cor m'alleugera el pes, amb les remors conegudes del bou beribou del brés. La molinareta del molinet nou ha fet bugada i no l'ha aixugada. La molinareta del molinet nou ha fet bugada i no ha fet sol. No hi ha embatols ni frescura que així revivin mon cor. Tinc por que amb tanta dolçura no li vingui un raig de plor. Si la son venia, jo la dormiria. Si la son no ve, no la dormiré. L'oratjol du de les eres olor de palla i cançons, trotar de mules lleugeres i batre de carretons. Les meravelles, badades, mirant els estels porucs, el sol ja les ha acopades i totes dormen, ulls clucs. Amb el sobet del migdia torna a reinar la calor, fins a toc d'Ave Maria no correrà més frescor. Lai, lai, farem un ventall, lai, lai, de plometa fina. Del pinar s'obren les pinyes al bat del sol agostenc. Ja negreja per les vinyes qualque xingló primerenc. Vendrà el temps de la vermada quan serà passat l'estiu. D'una bonança passada, altra bonança reviu. L'amor i la poesia seran reis per sempre més. Val més un punt d'alegria que una torre de diners. Aquest final és, hòstia, pots prescindir del poema, però això de l'amor i la poesia seran reis per sempre més, val més un punt d'alegria que una torre de diners, hòstia, qui no ho firma això, saps? És que és oh, m'ho posaré de lema jo en algun lloc. Sí, exacte, l'amor i la poesia seran reis per sempre més, val més un punt d'alegria que una torre de diners. Ho trobo genial. Bé, com veieu, és que en aquest potser no es veu tant, però en el retorn, aquests estan a la venda, eh? Aquests són d'aquí, vull dir que si voleu comprar més van 10 euros,
I és una meravella tenir aquests llibres. Jo són els que tinc també aquestes edicions tan divertides. I aquest del retorn és una obra mestra. A més, hi ha tota una part que és coses de la llapassa, no? I descriu el que hi ha a les seves possessions. Que és com molt... No? Les plantes que hi ha, les pedres que hi ha, els ocellets que hi viuen... No? És molt bonic perquè... És a dir, no tens cap sensació de que és la possessió, sinó que és la mala natura que hi és, no? I que és la vida que està allà. Aquelles tempestats. L'aire pesant a poc s'embruna. S'apaguen a l'entorn els gais ressons. El pronòstic dona aigua a aquesta lluna i cel endins se sent rodar de trons. Un home que ha pujat a la Miranda a les primeres ratxes de xaloc diu que el mal temps s'acosta cap a randa i que ve de la banda del Marroc. S'espesseix la fosca, ve prenyada de calabruix d'esglaiadors renous. Puja un baf de la terra assedegada i cauen gotes grosses com a sous. Tothom a correcuita entre les figues que sequen en canyissos al terrat. Tremolen les parets fins a les vigues, a l'establó d'un tro més esquerdat. Sant Déu, Sant Fort, Sant Immortal, Sant l'aire amb un prec esbocinat per la paó. Dau-nos, si us plau, la claredat de l'aire, si ens cal morir, que sí en pau, Senyor. Ai, del pagès, del mariner que rema, del vianant pel temporal sobtat. A mig omplir, un carro de barema passa corrents fugint sota l'aiguat. El que era aiguat es torna pedregada, viu fogallets de llamps, un tros seguit inacabable sobre la teulada, és ma perduda, balba d'esperit, com fulla de tardor que m'arraulia damunt del precipici de la fi. Només quan la tempesta s'esveia, lentament, allà lluny, tornava en mi. I era plaent, llavors, deixar la cambra on restia encofornada. Pel carrer, la posta ja escampava clor d'ambre, i era tot renovat i falaguer. Es sentien els riures i les xerres de les bones mestresses pels portals. Una deia que omplís totes les gerres de l'aigua que bocaven les canals. L'altra, que no sabé de quin món era, amb els trons i la pedra i la foscor, que fins a la quissona juganera la por la capdallava al seu racó. Que el veí poca solta, que s'esbrava de renegar, més blanc que la paret, ella va veure prou que s'assenyava en fer el llamp com un escolaner. Degoten els llenyers de la ploguda. El parral és malmès del calabruix. Han pesat una pedra cantelluda trobada dins un test de moraduix. Taulons encara hi ha a la cantonada que foren passarel·la i els al·lots frueixen l'alegria esvalotada d'anar a peu descalç pels baciots. Passa un home amb el càvec a l'esquena que ve de plegar grava pel camí i diu que encara es veu fumar l'antena a on va caure el llamp, el vell molí. Descripció d'una pluja. És curiós com la fa passar tota, no? És un bon dibuix. Sí. És molt la sensació de temps, no? La manera com avança és molt... I aquest que em sembla un poema, una obra mestra, que es titula D'un cactus. I és meravellós. Perquè és simplíssim, però simplíssim, i ho té tot. Com ha de ser un poema? Així. Com rèptil monstruós de pell clapada, d'entranya llefiscosa, era ajocat al seu racó, bevent la solellada. De sobte, sa malícia desvetllada, en revinclant-se, va esquerdar el test. Enllà de l'hort, que se'n perdés el quest, dalt d'una paret seca, fou llançat. I al cap del temps, damunt les pedres dures, furgant per les llivanyes i juntures, trobia el vell drac encara aferrissat. És el cactus que trenca el test, el tira a la quinta forca i el cactus segueix viu. Però és que, no?
com rèptil monstruós de pell clapada, d'entranya llefiscosa, era ajocat al seu racó bevent l'assolellada. De sobte, sa malícia desvetllada, en revinclant-se, va esquerdar el test. Enllà de l'hort, que se'n perdés el quest, dalt d'una paret seca fou llançat. I al cap d'un temps, damunt les pedres dures, furgant per les llibanyes i juntures, trobia el vell drac encara aferrissat. Què és el quest? El quest, el... Espera, és que avui estic molt... Un quest... És que en anglès es diu igual, ara em surt un quest. Quan vas a buscar una cosa, quan tens un objectiu, diguéssim, aventurer o així, un quest. Espera, si vols tu busco com ho descriu el diccionari. Quest... és com... anar a una... a la percaça d'alguna cosa. Senyals del pas d'un animal o d'una persona per un lloc. I perdre la quest... és perdre tota noció del camí que hem de seguir per a la consecució de quelcom. El que veus, el camí que hem de seguir per a la consecució de quelcom. Perdre el quest, això és perdre el quest. Això és perdre el quest. Som molt fabulós, jo. I en anglès? En anglès. Ai, perdoneu, és que avui estic molt, molt cansat. No sé si es nota fins i tot la veu, em sembla que la tinc més greu. Missió. Missió, expedició. Doncs més o menys és això, és que és com la via per anar cap a un lloc. I ir en busca, sí. Sinònim de search. Sí. Sinònim de search. Com a verb, tu quest, és ir en busca. Anar a la recerca. Sí. També s'utilitza com a recerca científica, a vegades, fins i tot, el quest. El quest com a nom també pot ser investigació, en anglès. Bé, bé. Aquest em fa gràcia pel títol. Diu, Holocaust de la Rosada. Matinera fumarola de rosada evaporant. Fumarola que s'envola en silenci pur i sant. El bon sol que la fonia li ofrena el vel suau com abans la pedreria. I el cel blau, ja desfeta, vol en pa. I ja està. És que el bo és que troba o sigui, una matèria poètica que és totalment subtil, és oriental, no? Era sí, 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 sí. Un haiku d'aquells paisatgístics. Sí, sí, sí. Però perquè és que la dona simplement es dedicava a poetitzar el que veia. És a dir, el fort és això. Que hòstia, és a dir, és d'una sinceritat fins a un punt, no? Allò de dir, és que no necessitava res més, per què cony havia d'anar-se'n a algun altre lloc, no? I el curiós és això, que era una dona que parlava en quantes llengües, això, vull dir, era una intel·lectual de primer ordre, i una gran traductora, no? És meravellós. La flor de la son. És flor de marina, flor dels arenals, fulla groga i fina, veu la saladina vora dels penyals, cales amagades de puntes brascades, racons de marès on no s'hi fa res. La calor ofega, la sal cruix, bufega, s'ensopeix la vida i és entabeïda l'aigua de la mar quan la flor es bada com extasiada. L'hora que les velles damunt les parpelles s'adonen del pes de la migdiada bascosa, encalmada, quan no canta res i calla una estona a la remor de l'ona, quan la mosca puny, nunci del temperi que es congria lluny, i dins el misteri tot delit es pon, es tens un misteri, la flor de la son. És delicadíssim, eh? L'hora que les velles damunt les parpelles s'adonen del pes de la migdiada bascosa, encalmada, bascosa, o sigui, que vem com en basques, no? És boníssim. En fi. Aquí us dic aquest, i un altre més, i després passem a l'Ala Veroni.
d'un viu llambreig. Ets un estel que de la volta blava és m'ha perdut, caigué dins mon redol? Ets diamant? Sóc la resseca bava d'un caragol i em toca un raig de sol. És boníssim. T'esperes que et surti amb alguna cosa com què serà, què serà? Sóc la bava d'un caragol. Tu t'esplas, tio. Ho trobo genial. És que és... Sí. Sí. Diu, d'un viu llambreig, és a dir, que fa... Ets un estel que de la volta blava és m'ha perdut, caigué dins mon redol? Ets diamant? Sóc la resseca bava d'un caragol i em toca un raig de sol. Bé. Llavors, per acabar la secció de la Maria Antònia Salvà, m'ha fet gràcia llegir-vos un poema, que es titula Donzelles de l'any 2000 i que va dedicat a les poetesses del futur. I que és preciós perquè fa 10 anys o així, tota una colla de poetesses de per aquí van fer una antologia que es deia Donzelles de l'any 2000 i que era com i totes feien com unes petites respostes a la Maria Antònia Salvà. I vaig pensar, dic, hòstia, és bonic, quan vam presentar el llibre original, que ens va fer gràcia, no?, la conya de dir, hòstia, que bo que hagueu contestat a la Maria Antònia Salvà, no? Diu, oh, vosaltres, pressentides flors d'amor i gentilesa, que viureu quan mon passatge s'haurà fet esborradís. Jo us endreç, per aleshores, amical, una escomesa que s'allunya de meus versos dins l'esbart voleiadís. No, simplement és, ei, hi ha algú d'aquí 100 anys, no? Bueno, 100 anys no crec que fos, però... Quin any va morir? Va morir el... Hòstia, espera, el 59, em sembla. De fet, és molt curiós, perquè, clar, sent terratinent, i d'una dona molt, molt religiosa, de la guerra va estar al bàndol franquista. Però a la postguerra va veure que aquells senyors, el que era la cultura catalana, ni per aquí ni per allà, i llavors va diguéssim, no es va posar contra el franquisme del tot, però va ser de les que va començar a donar un impuls a la cultura catalana a Mallorca als anys 40. De fet, els seus llibres, jo crec que em sembla que un llibre seu és dels primers llibres originals que van deixar publicar en català després de la guerra. Perquè després de la guerra no es podia publicar en català res que no fos ja alguna cosa anterior. Per si de cas. Però Espanya no es quiere mucho, eh? Que ho sapigueu. No ho havíem notat. No. Dissimulen. Sí, dissimulen molt bé. Llavors, el que és curiós és ara començar la comparació o anar per l'altre cas, que és la Rosa Leveroni. Rosa Leveroni, quina hora és? Però no vaig bé de temps. Les 9 i 10. Ja? Ja. Sí. Ah, però hem començat una mica més tard, oi? Hem començat una mica més tard. Bé, doncs, sí, vaig bé. Rosa Leveroni és un altre cas completament diferent. És nascuda 1910, és a dir, ja és una altra quinta. I és una dona... Espera, em poso dret, perquè sí, us veig millor. És una dona que va tenir una vida molt, molt curiosa. Ella era filla d'un genovès, el seu pare era d'origen genovès, però fills d'uns armadors de vaixells de Gènova, és a dir, era un tio amb calés, diguéssim, aquí va muntar uns magatzems de metalls i era el gerent i tenia, bueno, era com portava l'empresa una mica i per tant tenia un coixinet familiar que no estava malament, diguéssim. Clar, ella, havent nascut el 1910, va enganxar el seu moment de florida dels 18-19 anys, just quan es va acabar la primera dictadura, la d'en Primo de Rivera, i
tots els projectes que havien començat amb la Mancomunitat van reviure de cop, i un dels grans projectes que havia fet la Mancomunitat catalana i que va començar a escampar-se és la meravellosa xarxa de biblioteques que tenim a Catalunya, que encara avui és fruit de tota aquella meravella que van fer aquella gent. I ella va ser de les primeres alumnes de l'Escola de Bibliotecàries que es va inventar Eugeni d'Ors, i per tant era alumna de Jordi Rubió, del Xirau Palau, de tot Déu, no? I sobretot el que va ser el seu gran mestre a l'Escola de Bibliotecàries va ser un senyor que es deia Carles Riba. Per tant, era una de les alumnes predilectes d'en Carles Riba. De fet, hi ha un llibre que en Carles Riba li diu... Diu, ostres, diu, quina llàstima que et conegués després de conèixer la Clementina, perquè... Ho diu de broma, perquè ho publica i tal, no? Però fa molta gràcia, com dient, jo em vaig enamorar d'una poetessa primer pels versos, diu, i tu ets una grandíssima poetessa, no? La Liberoni li va passar una cosa molt curiosa, clar, que va començar a ser una dona important aviat, perquè com que era de les millors bibliotecàries que van sortir, en el seu moment, just acabar d'estudiar per bibliotecària, la van posar de bibliotecària del que era en aquell moment la Universitat Autònoma de Barcelona, que era la Universitat de Barcelona, però que durant un temps es va dir autònoma, perquè van decidir dir-li autònoma gràcies a un tinglado que van muntar durant la República, i perquè ja no depenia de no sé què, era autònoma, bàsicament. De fet, el nom de la Universitat Autònoma, quan li van posar el 68, quan és l'autònoma? El 68, deu ser, no? Sí, però... Va ser inspirat en aquesta època daurada de la Universitat de Barcelona, que va ser durant la República, i ella era la bibliotecària. Però això va fer que, un cop acabés la guerra, com que era una dona jove però que s'havia pronunciat i tenia uns càrrecs i tal, va ser depurada i li van fotre la feina, diguéssim. Com que per haver estat massa bona bibliotecària, la van treure de bibliotecària. D'aquelles coses tan boniques que fan les dictadures. I... Bueno, les no tan dictadures, eh? Però bé, és igual. Sí, no, ho dic perquè heu llegit el judici de la cap de biblioteques de Catalunya, que van dir l'altre dia. La Carme Fenoll li havien tret el càrrec fa un any i va portar-ho a judici, i el judici ha dit que no tenien perquè haver-la tret del càrrec, però bé, no és igual. Coses de la vida. Ara m'estic anant al tema. Bé, això, Rosa Liberoni, llavors, durant la postguerra i durant els anys 40-50, el que va fer, a part d'agafar, ficar-se a l'empresa del seu pare, diguéssim, i gestionar qüestions de metalls, va ser la mà dreta de Carles Riba. I llavors, del grup d'intel·lectuals que es van moure al voltant de Riba, ella era la que feia que hi hagués vidilla, diguéssim. Feia una mica de majordoma del grup de majordoma, dit així, una mica sense mal d'allò, eh? I llavors, diguéssim que les poques coses que havia fet poèticament va començar a aparcar-les. I llavors té dos llibres, un dels 30, prologat per Riba, i un dels 50, prologat per Espriu. I després ja no té res més fins que el 81 fa aquest, que inclou els dos anteriors i algunes coses més, pròleg de la Capmany. De la Liberoni fa gràcia comentar-vos un parell de coses que he trobat esporgant qüestions de... El que explica l'Enric Bou sobre la poètica de la Liberoni va molt bé per explicar-vos això. Diu... Diu, era com que era l'alumna preferida de Riba, no? Diu, amb Riba coincidia en la pràctica d'una poesia de pensament. Una lírica poc intel·lectualitzada, és a dir, poesia de pensament, però no intel·lectual, sinó un pensament molt, molt palpable, no? Molt... Diu, amb poques concessions al joc verbal i a la retòrica superficial. És a dir, la poesia de la Liberoni
no fa espatecs ni res. És molt suau. Molt suau. Tan suau que jo recordo que quan l'havia llegit de petit, el meu pare m'ha dit potser t'agradarà la Liberoni. No em va agradar gens quan la vaig llegir per primer cop. I fins i tot vaig pensar, és avorridíssima. Saps? Perquè no li veia el què. No? Deia, hosti, però si tots els poemes aquests s'assemblen i saps? I llavors he trobat una altra cita molt interessant, que és un text molt famós de la Maria Mercè Marçal, que es diu Sota el signe del drac. No sé si el coneixereu, és quan reclama la poesia de dones. No? I és un discurs que va fer a l'Ateneu no sé quant de temps. I hi ha un moment que diu, parla sobre la Leveroni, i diu, la seva veu singular, sovint cal destriar-la i copsar-la més enllà. Fins i tot a despit de les merles enamorades, dels cants dels rossinyols, de les albes i de les roses, que a primera vista ens poden comunicar la sensació de déjà vu. És a dir, realment, si no el llegeixes amb una certa... parant-hi una mica d'atenció, la Leveroni sembla això. Les albes, els cants dels rossinyols i les merles enamorades. Diu, no hem de caure en aquest parany. La veu poètica de Rosa Leveroni és personalíssima, d'una intensitat punyent que sembla voler amagar els seus caires més vius en els plecs tènues i vellutats, per discreció o per un art del maquillatge. Diu, la visió que ens dona del món, del temps, del dolor, de la joia o de l'amor, és la d'algú que s'interroga de primera mà. És a dir, no copia res. És a dir, encara que sembli que s'utilitzi com fórmules, que sigui molt formulaica, diguéssim, resulta, si ho llegeixes bé, dius, ah, no, espera, està donant una imatge seva de les coses, no? I això és el que m'interessava. M'ha costat trobar-ho, però em sembla que eren unes descripcions tan ben fetes que dic, cony, ja està, no? Llavors, passa una cosa molt curiosa amb la Rosa Leveroni. Si te la llegeixes, sembla una mena de versió del cançoner de Petrarca. He llegit el cançoner de Petrarca, que li va explicant tota l'estona els seus amors amb la Laura, la famosa Laura. I hi ha tota una part del llibre, no?, que l'ha vista de lluny i se n'ha enamorat bojament i no para de fer-li poemes. Llavors hi ha un moment que la Laura s'entera que s'ha mort. I llavors es passa tota l'altra meitat del llibre fent poemes a la Laura morta, no? I oh, quina llàstima, que no sé què... La Leveroni, si te la llegeixes quasi literalment, es passa tota la vida parlant d'un amor de joventut que es va morir. I llavors és com una mena de gran cantada a un amor que ja no hi és. Espera, ara he tirat el punt i no sé quin havia de llegir aquí. Val, el 3. Jo fos per tu aquesta cançó dolça que desgrana el molí. Aquest oreig suau que t'agombola perfumant al matí. Fos el flauteig dels tòtils a la tarda en la calma dels horts. Si fos aquesta pau que t'acompanya en el repòs dels ports. O fos la punxa de la rosa encesa d'un desig abrandat. Aquell record d'una hora de follia, d'aguda voluptat. Si fos l'enyorament d'uns braços tendres que varen ser-te amics, o bé la revifalla rancorosa d'aquells menyspreus antics. Si jo no fos per tu record amable, fos almenys un neguit, un odi o un dolor, una recança, ho fos tot, menys l'oblit. I veureu que la tia insisteix. Tota l'estona és com una insistència brutal. Però si aneu-vos quedant amb el que va dient, perquè són com d'una persona molt sola, tots els poemes. Elegia. La gran fúria ha passat i se t'enduia dins el foll remolí d'odis encesos. Sols em resta el perfum d'aquestes roses. Elles han aclarit la nit obscura en el seu blau profund. Estels amb flames que serven el record de tots els somnis orfes per sempre més del teu misteri d'home vivent sense el signe de l'àngel. Ara, per tu, el somriure de l'alba, el cant del rossinyol, l'hora benigna,
l'amor dels teus, el perfum de la terra, tot s'ha esvaït pel contacte de l'aigua que t'ha portat, cruel, a l'altra riba. I quan el món per tu també floria, érem amics que sols es retrobaven en breus instants, però bé prou sentien que eren amics en totes les absències. Et sabia vivent, i això em bastava per fer-te el do de la meva tendresa, record d'aquell amor que vaig tenir-te en els dies llunyans d'adolescència. I ara la mort, com a suprema ofrena, et torna a mi, perquè l'amor t'aculli i et faci meu, i l'escalf de la vida, mentre sigui per mi, també el revisquis. Floriran altre cop les oliveres i tornaran a fer-te companyia la dolçor de la neu de la muntanya i les cançons de les fonts amagades i la pluja suau en l'herba fina i el somriure del món en contemplar-se. Viuràs en mi totes les hores calmes i en les hores cruels hi seràs sempre, perquè també dins el dolor es troba l'amarga plenitud del goig de viure. I ara la mort t'haurà tornat el somni de la mà del record que m'acompanya i ja mai més no ens deixarà de petja, perquè en dies llunyans t'haig estimat. És... tremendo, és molt maco. És, sí, sí, a més, la gràcia de la Leveroni és que és d'una pulcritud acollonant, és a dir, jo crec que tots aquells anys que va estar en silenci va estar polint-ho tot perquè sortís aquesta versió. Sentis com que... Bueno, ho dic jo, eh? No? I tot el que va escriure està aquí? No, moment... també té altres coses, eh? També té... Què té? Espera, té un llibre de memòries, que és molt curiós. De poemes? De poemes, sí, està aquí. Tot, tot. No hi ha res més. Bueno, ja n'hi ha prou. Sí, sí, sí. Exercici de vent. Però és que, sí, no, i a més tota l'estona és a dir, les absències, amb més elegies. De fet, té tota una part que jo me l'he saltat, que perquè no m'agrada gens, que són els haikus, bueno, fa haikais, a l'estil Riba, tanques i coses així, però els trobo molt avorrits, i llavors aquest me l'he saltat. He anat a la part que mola, que és la part elegia, que a partir d'aquest tros d'història d'amor que explica, tota l'estona més hi va insistint, per exemple aquest diu: és ara dintre meu la teva mort, o llàgrimes recòndites. L'arquitecte segur que em va vestint la vida a l'entorn del misteri de l'heroi signat per l'àngel terrible. Quin pes imponderable de maduresa en saó. Quina harmonia d'estels ens ofrenaves, rosa perfecta, mort, que vas complir una vida. Com el món pren sentit, companyia, fidel, flama dins l'ombra. Com has omplert la meva solitud, redós benigna. És ara, dintre meu, la teva mort, qui em va perfent la vida. I segueix. El mar que amaves tant m'ha tingut ara, i dintre del seu llit et veia a tu. Cançó d'amor suau, mirada clara i la claror daurada d'un tors nu. Si la mort de la mà ara t'emmena vers continents ignots, paràbols freus, el meu dolor callat et feia ofrena d'aquell mar blau i de les hores lleus. Que els meus ulls siguin teus i puguis viure en un món que floreixi renovat, que vegis novament el seu somriure i retrobis en mi el seu esclat. És acollonant, eh? És com... Sí, com t'has estimat algú per... Companyia. Aquest respir suau que ofrena l'hora blana i el cant que va dient la veu de la fontana. Aquell ferir d'amor dels estels ponentins i l'esclat rosa verd de tots els vells matins.
La rosa que floreix damunt la tija, pura, dolç llanguiment que em pren i dintre meu perdura. Misteri dels camins que sempre he pressentit. Somnis meravellats omplint la meva nit. Ales signant el cel. Veles adormissades. Tremolor de l'oreig dins les cales tancades. Argent de rossinyols damunt el riu d'argent. I allà damunt el cim la neu nova i fulgent. Vosaltres m'ofreneu totes les meravelles, cares ombres dels morts que andàreu hores velles. No m'haveu desertat, totes seguiu pacients els meus passos mortals i somriu i somrieu clements i pobleu el meu món amb vostra melangia i poseu plenitud a la buidor del dia i doneu un sentit al meu peregrinar. Sé que els braços oberts em vindreu a trobar. Aleshores seré una més de vosaltres i els amors que he tingut ja seran per als altres. Un somriure de cel, el començ d'un neguit i el desig d'un retorn al cor de l'infinit. El desig d'un retorn al cor de l'infinit. Hòstia puta, tios. Uaaah! Enyorament! És que és com... És una... Ah, que no! És una cosa... No va tenir més a mans, oi? Espera't, espera't, és que ara us guardo una sorpresa. Us guardo una sorpresa. Parla molt de la mà. És que el fort... És a dir, si tu llegeixes sense saber què va passar, és curiosíssim, perquè, no? Perquè vas llegint i sembla que es va morir un tio i tal. Hòstia, no! No! Lo fort és que quan es va morir i tal, i van passar uns anys i tal, es va trobar tota la seva correspondència amb Ferran Soldevila, sabeu Ferran Soldevila, l'estudiós, eren amants des dels anys 30 fins que es van morir. Fins als 70. M'imaginava algo. És a dir, però no ho podien dir perquè Ferran Soldevila estava casat i tal. Però el fort és que, a més, hi ha tota una correspondència, hi ha un diari, hi ha un... O sigui, tant per part d'ell com per part d'ella estaven bojament enamorats. I de tant en tant quedaven i tal. I, a més, la correspondència és boníssima, perquè ella representa que és una anglesa, no? I s'escriuen amb... És molt curiós. Però molt. I llavors dius, hosti, llavors tot això és pura... O sigui, és la manera que tenia ella de... De sublimar-ho. I és boníssim. Perquè tu llegeixes... És a dir, si tu llegeixes... Jo quan ho vaig tornar a llegir de gran, que sense saber això del Soldevila, vaig pensar, hosti, que guai, no? Vaig pensar en això de Petrarca i de tal. I m'havia fet la gran palla mental. I un dia vaig llegir lo del Soldevila i dic, hòstia, no fotis, tio. O sigui, la tia havia estat la mar de feliç, en realitat, a ratos, no? Però... Els amors impossibles donen aquestes coses. Sí. Però és molt curiós. I que en el fons sigui públic, vull dir, públic. És a dir, que ho coneguem tots ara, no? Vull dir, que sigui una cosa que s'ha estudiat directament. Hi ha uns quants llibres, podeu trobar-los. Bé, ara potser deu ser més difícil perquè són de principis de segle, però d'aquest segle. Però els llibres de fa 10-15 anys ja costen de trobar. Però seguim, i ara veureu com encara és més graciós veure com la tia s'hi va posant, no? Enyorament. Els jorns emparasits, tornant altra vegada, deixen damunt dels camps la seva pau daurada. El somni de l'hivern prepara el seu mantell i l'aire té un perfum com d'aspre vi novell. I dintre la ciutat floria l'enyorança del teu conflent suau, terra meva dins França. Plana verda i feliç, blancor del cim nevat, els campanars amics i l'olivar argentat. Em creix l'enyorament d'aquells pretèrits passos damunt els teus camins dins la dolçor d'uns braços. Ara els teus camps, conflent, li vetllen el repòs vessant claror d'estels damunt del seu jorn clos.
i ara aquest record posa en l'esclat del dia com un vel considerós teixit de melangia. Dins l'aire tardoral ja sento el lleu trepig que posa en el meu cor l'impossible desig. Ara canvia la percepció. El següent es titula Angoixa. És boníssim, hòstia. A més, és tota l'estona. Els títols són així. Només fa elegies. A partir d'un moment donat, només fa elegies. Perdoneu que rigui, eh? És que a mi em fa molta gràcia, això. No té gràcia, però... Sí, no, però... Si dava el meu amor i només l'aire el feia seu, ardent. Si cap braços segurs trobava el somni per a fer-lo vivent. Si els meus preats tresors sols foren pedres d'un càndid joc d'infants per a l'amat distret, i si el meu càntic no li fou mai encant. No diré el desconsol ni la tristesa que trobi en el camí, ésser la fulla, el vent que no reposa, també és un vell destí. I és molt curiós perquè a partir d'aquí comença com a acceptar-ho tot. Sí. Clar, si es van passar dels 30 fins als 70, són 40 anys de relació. O sigui, va com prenent-se amb calma. I és molt... El curiós és llegir llegint la correspondència i els diaris, t'adones de les fases per les quals van passar, no? Com... Hi ha moments en què fins i tot els veus que són feliçíssims, saps? Sense veure's i tal, una casa amb la dona i l'altra allà, però... Molt curiós. Hòstia, aquí quin era? El 5. Aquella font gentil sols fou un miratge creat pel meu anhel. Tornava dintre meu altra vegada la solitud del cel. Si fou morta la flama, qui podria renovellar-me el joc? Oh, cendres apagades que perdien l'aspre perfum del foc. El vent, sol serà el vent damunt la terra del meu viure confús, que en burg escamparà les fulles ertes d'un pobre somni il·lus. Pobre somni il·lus, eh? I aquí ho té més clar que l'aigua. Un pobre somni il·lus. Toma, eh? I segueix. Elegies de l'amor incert. És la claror daurada de la posta d'un dia de tardor que veig en els teus ulls i que m'ofrenen la seva tremolor. És aquell deix cansat, com d'arribada després de tràngols forts a l'esperat recer, on tots els somnis troben la pau dels ports. És el somriure lleu, la veu sonora d'haver estimat ja tant que em prenen dolçament i se m'emporten sense saber on va. A més, és que és tan perfecta. Vull dir, les cadències que utilitza estan tan depurades que és facilíssim de llegir. És com que no et cal preparar-t'ho quasi bé. Però jo ho he preparat, eh? Però vull dir que si no t'ho has llegit abans, quasi que no cal tampoc, perquè... El ritme del vers està tan ben fet que... Sí, és... I això costa molt, de realitat, vull dir, no és... Voldria que el meu cant fos com una alba secreta per a tots. I només un de sol que pisa els signes dels inefables mots. Voldria que el meu cant fos com la losa o com el dia clar que posen en el cel la seva joia sense res esperar. Voldria que el meu cant fos com un himne de gràcies per la sort de trobar dintre meu tot el misteri de la vida i la mort. Bueno, voldria que el meu cant... No? Però m'agrada això, que el meu cant fos com la losa o com el dia clar, que posen en el cel la seva joia sense res esperar. No? És com... Jo canto perquè canto, i ja està, no? I aquest punt és també el que a mi m'agrada d'aquesta dona, no? De dir, hosti, doncs jo estic escrivint perquè estic escrivint això, com els ocellets, no? És a dir,
que sembla la metàfora, és aquí on el que diu la Maria Mercè Marçal, no? Arriba un punt que sembla que no, sinó que sigui com... però és deliciós que sigui així, no? És meravellós. Meravellós! Okay. Res? No, és invocacions. Sí, invocacions. Ara anem a un altre rotllo, eh? És que, hòstia, com que sempre fa una cosa que és... posa un títol i llavors hi ha 8 poemes que es diuen sota aquell títol, llavors tots estan numerats amb números romans. I és un merder, perquè tots són números romans, saps? És com... I llavors no sé quin és. Llavors comença a adonar-se de la mort. Bueno, com si no se n'hagués adonat gaire ja, no? Però de la seva pròpia. És a dir, no només de la dels altres, no? I llavors té un punt molt, molt simpàtic de conscienciació del final, no? Que és curiós. Arribaré, senyor, les mans ben buides. Tot ho hauré donat. Penyores d'un amor, res no em semblava que li fos prou preat. Dels somnis, un a un, vaig despullar-me per fer-n'hi dolç present. Els anhels, un a un, també li dava, joioses flors al vent. Arribaré, senyor, les mans ben buides. Sols el meu cor tindrà una rosa només, pobra florida del meu amor humà. O aquest. Respira dolçament, amiga melangia. Posa'm damunt del cor la teva mà tan pia. L'angoixa passarà, la ruentor del crit, i em poblarà, fidel, la solitària nit. Si la font ha callat i les roses són cendra, i l'estel ja no diu la seva claror tendra, i la flama d'amor només em mostra el mur on naixia el neguit, sota el seu signe obscur, vine tu al meu costat i fes-me companyia en el meu caminar per dolorosa via, fins al jardí tancat on m'espera, reclòs, el connubi esperat amb l'eternal repòs. El 4 i el 7. Em prengueres un amor. Jo de grat te l'ofrenava. La joia d'aquells instants, l'absència l'ha fet amarga. Em prengueres un amor, no me n'has donat un altre. La primavera somriu, ni tan sols me l'he mirada. La cançó del rossinyol m'esgarria les paraules que acompanyen el record d'aquelles hores passades. Em prengueres un amor, m'has deixat enamorada. Segueixes el teu camí. Jo resto sense esperança. Em prengueres un amor. Quina tristesa més ampla. Quina pena. Sí, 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 sap greu, eh? Sí. És que tot és... Presonera d'uns instants, ara faig la meva via entre records i perfums d'uns estels de plata fina, d'una cançó del torrent, d'un ametller que floria. Presonera d'uns instants, l'enyorança n'és tan viva, dolç amor que no va ser sinó el somni que es fonia. Sí, aquest ja és... Volia l'estel, collia l'espina. És que és boníssim. Sí, però la imatge és perfecta, eh? Volia l'estel, collia l'espina. Tast de paradís, sols regust de mirra. Si volia el foc, ai, cendra mesquina. Cercava la llum, tenebra venia. L'amor he cridat,
Dolor responia: ell s'ha fet senyor de la meva vida. Oh. I sí, sí, i d'això va. Sí. Llavors ja el final final, acabo amb aquests, perquè, que és els cinc poemes desolats, que és l'última obra que va... L'últim que va escriure són els cinc poemes desolats, que segons la Capmany és un de, són, o sigui, els cinc junts són un dels millors poemes del segle XX català. Com un gorg sense llum, ni remors d'aires tendres, sospirós pels estels i l'esclat de les ales que mai no els signaran, i es morfon lentament sense un crit d'esperança, així em passen els jorns, orfe d'aquell meu cant que posava clarors en l'esperó del camí. Si l'amor fou neguit, m'era dolça l'espina, i com ocell urbat, el dolor m'era càntic. Ara el feix de l'amor, damunt el cor cansat, és només solitud de la flama feroç devorant en silenci la vida que es consum lluny de tu, lentament, sense un crit d'esperança. Com l'animal ferit, morir ben sola, de cara al cel només, dins la malesa abastada amb dolor, fora recances d'uns lligams ja trencats, passat el fàstic del darrer desengany, trista metzina necessària a la mort. Morir ben sola, els ulls de bat a bat a l'alegria del gran despullament, dolç oblidar-se del dard que m'aterrà, misèria d'altri, però meva també. Morir ben sola, estalviar el meu crit en la tenebra, certa de la claror. Cor desolat, vela el vent de la tarda, passa rebent aquest freu de sirena. Si l'has vençut, sempre més el teu somni en sentirà la impossible enyorança. Cor desolat, dins sos ulls qui fos nàufrag sense records de la pàtria llunyana. Timons ardents de les hores enceses, sense ponents ni desig de cap alba. Cor desolat, nua roca deserta, presa del vent i del sol i de l'aigua. La llibertat, si ara és plor, serà càntic, cor desolat, en la vida més alta. Pedra, i l'odol del vent damunt la pedra, si s'alça alguna veu. Si no, el silenci de l'implacable sol bevent-se l'aigua en la més fonda Déu. Ales sinistres dels corps esgarriats. No hi ha el misteri de l'alba, del ponent, la llum, la roca castigada pel foc. Aquesta pedra et vol cridar. Senyor, crida't a pluja i tu no li respons. Perduda sola, fins a l'entranya roc, què espera encara? Digues on ets, senyor. Rere del mur, segures, sento velles paraules cridant imperioses el retorn a la terra, antiga pàtria trista. La meva passa immòbil s'ha arrelat amb la fosca. Els ulls àvids reclamen la dolça claror seva. El mur la defenia i el cor, covard, no gosa emprendre la conquesta. Molt bé. Bé. Molt bé. Perdoneu, si hi ha coses que... Però bé, alguna pregunta, alguna cosa... Jo va viure a Cadaqués. Port Lligat, tenien una casa i està enterrada allà. Sí, sí. Però van a viure al final de la seva vida o...? Sí, em sembla que quan hi ha la plegada dels negocis i tal, se'n van a cap allà.
De fet, molt sovint parla de les èpoques passades per Nadal. I era amiga d'en Foix, també, perquè havia coincidit per Nadal. Sí. De fet, em sembla que surt en algun poema d'en Foix, l'Ederoni, com a col·lega de per Nadal. Però sí, sí. És tot un personatge, eh? Ara, la poesia de l'Ederoni, hòstia... Tela, eh? Ara està ben feta, collons, això sí. És a dir, és d'una pulcritud que espaterrans, tots versos superperfectes. Té una sonoritat, unes falses rimes increïbles. No sé si heu notat a vegades que hi ha com... Té aquest com teixir el vers que sembla que no hi hagi res i al final està tot supercompensat. I les puntuacions són filigranes. Però clar, sempre parla d'això, con... Saps? És com... Clar, és... De fet... Tens la sensació, amb la Leveroni que va dir, bueno, doncs jo passo de la vida pública poètica perquè no, el que tinc per dir és per mi i per... No? I com... És una cosa molt privada. Que així com la privadesa de la Salvà és ella gaudint de la vida del seu entorn, la privadesa de la Leveroni és ella patint el martiri, diguéssim, aquest del seu amor. Aquest estrany, ben estrany. Tan rar no és, no. Sí, sí. Per aquell temps era... Només ella es va morir abans que ella, per tant, jo crec que aquests últims ja són de dir, hosti, com hem perdut el temps, no? Bueno, la sensació que tens és de dir, hosti, tio, no... Però encara has d'animar-la, no? I dir-li, tia, fes alguna cosa, no? Però fotos cas, que sí. No, que la deixarà però no ho farà mai, no? Com la majoria d'abans. Sí, sí, però tens aquesta sensació durant... O sigui, te la llegeixes i vas pensant, mare de Déu, quin drama. Sí, quin drama. Quin drama més ben explicat. perquè us he fet una tria, però és que hi ha moments que dius, jolín, hòstia, un altre, i un altre. I va canviant les imatges, eh? Hi ha moments que alguns altres que no l'he triat, però que les imatges són precioses. Dius, hòstia, que ben... O sigui, que bonic com ho diu. Però segueix insistint, saps? És... No sé. El proper dia ens anirem a una altra cosa. Místics. El gener comencem amb místics. Sí, sí, sí.